Quina il·lusió, la meva mona. Però potser l'hauria de compartir una mica, no? A veure, em tallo un tros. M'encanta la mona. La de Pasqua, Aquesta. Aquesta no. És de les meves tradicions preferides. És un dolç que el padrí regala al seu fillol per Pasqua. Per cert, sabíeu que una mona tradicional catalana consta d'un brioix amb ous durs? Tants com anys té la criatura. Però avui en dia aquest brioix s'ha substituït per pastissos més elaborats, amb ous i figures de xocolata i plomes de colors. Però avui tenim dos personatges que intentaran fer una mona tradicional. A veure com els hi queda. Ho tenim tot? Aviam, què has comprat? He comprat llevat, mantega, sucre, farina, ou, ametlles i també he fet ratlladura de taronja. Ah, i l'oli? Darrere teu, al costat de l'aigua. Ah, perfecte. Doncs ja ho tenim tot. I la xocolata? La mona es fa amb xocolata. Ja hem tingut aquesta conversa. No hi va xocolata. De fet, la xocolata la llancem. Si m'ho permets, jo crec que t'equivoques. Tothom prefereix l'altra mona. Vols tornar-hi? És que no crec que al nen li faci il·lusió un pastís amb ou dur. El Jofre és un nen sensible. Segur que li agrada. En això potser té raó. Un ou dur ve de gust quan vas a fer una excursió o un pícnic sobre d'un pastís. És estrany. Per cert, ho heu sentit? Els personatges han preguntat on eren l'oli i l'aigua. Aquí trobem l'apòstrof. Ja us n'havia parlat. Us en recordeu? L'article, tant el masculí com el femení, s'apostrofa davant de les paraules que comencen per vocal o H. Exemples en masculí: l'oli, l'ou. Exemples en femení: l'ametlla, l'aigua. Doncs ja la tenim aquí. Què et sembla? Vaja. Quina poca alegria. Només et surt dir això. És que... És que què? És la que em regalava el meu padrí quan era petit. Anomenem padrí la persona que actua com a testimoni en el baptisme d'una criatura. El padrí és una figura molt lligada al cristianisme, però actualment continuen havent-hi padrins de criatures no batejades. Al segle XXI, ser padrí d'un infant a Catalunya és sinònim, precisament, de regalar la mona de Pasqua. Recordes que t'estimes gaire el teu padrí? M'estàs començant a fer enfadar. El Jofre és un nen intel·ligent i segur que li agrada. És molt avorrida, aquesta mona. És molt millor la de xocolata. Què dius? És més interessant aquesta. Segur que li agrada tant com la de xocolata. Ja veuràs. Clar, és que compares això amb la mona superxula que em vaig comprar l'any passat amb l'escut del Barça i fa patir. Per cert, s'han comparat unes quantes coses en aquesta escena. Recordeu com es feien les comparacions? Més que indica superioritat, menys que inferioritat. I tant com és el mateix que dir igual que. Per exemple, tu ets més divertit que jo i jo sóc menys irònica que tu. Perquè tu saps tantes coses com una enciclopèdia, estimada Vicky. T'he avisat, Sabia que passaria això. Com ho hauria de saber? T'he dit que al nen no li agradaria la mona. I ara s'ha enfadat tant que s'ha amagat i no el trobem. Jofre! Jofre, carinyo, on ets? Aquí sota no. Aquí sota tampoc. És que t'ho he dit, No ho facis, no fa il·lusió. Al nen li agrada més la xocolata que els ous. Que no en vull parlar-ne. No estic d'humor. Ja t'he dit molts cops que regalar mones modernes no és tan autèntic com regalar mones tradicionals. Mira, calla. Hem de trobar el nen. Jofre! Què n'és d'innocent, en Màlic?
d'innocent, eh? Això també és un apòstrof. Però en aquest cas, allò que apostrofem és la preposició de. No estic d'humor deriva en no estic d'humor, perquè, com ja sabeu, l'apòstrof és el signe gràfic que utilitzem per indicar que eliminem la vocal d'un mot en contacte amb la vocal d'un altre mot. Un altre exemple com aquest podria ser un got d'aigua o el dia d'avui. La preposició de seguida de la paraula aigua o la paraula avui perd la E. Com en saps, Vicky? Jofre! Jofre, sisplau! Si vols, et comprarem una mona de la patrulla peluda. Fem el que vulguis. Però surt del teu amagatall, sisplau. Que són la 1 i hem d'anar a casa els avis a dinar. Espera. Tinc una idea. Sé on és. Ah, sí? El nen volia xocolata, no? Sí. On hem llançat la xocolata abans? A la brossa. Mare meva, això sí que és poc tradicional. Haver de buscar el teu fillol a les escombraries. Repassem la lliçó d'avui? Hem après a utilitzar l'apòstrof. I hem repassat els comparatius més que, menys que i tant com. I hem vist que els nens d'avui en dia són molt desagraïts. Segur que el Jofre no sap compartir la seva mona. Ei, no la toquis, no la toquis, no la toquis, que aquesta és la meva. Apa, a reveure.